Primer que res, pues, volia fer que nosaltres sempre hem estat, encara que hem estat en l'oposició, sempre hem intentat fer i fer aportacions i propostes com si fórem el partit en el govern. En aquest cas, nosaltres el que hem preocupat sempre, bueno, ens hem preocupat, primer el tema de l'ocupació, és a dir, un tema que ens ha preocupat moltíssim, i sempre hem fet aportacions en els diferents pressupostos municipals. Vam aconseguir que l'Ajuntament ampliara la partida per a fer contractació directa a personal en 60.000 euros. Aquesta partida a nosaltres ens hauria agradat que en lloc del que és la bolsa que es porta municipal, que es fa a través del Pacsafor, el que estan fent altres municipis de la comarca, i creiem que funciona molt més millor perquè les dates actualitzades i de cada persona estan més actualitzades en el CERVEF. També vam fer unes aportacions perquè s'intentara contractar a beques per a gent jove, semblants a lo que és la DPUET Beca. També vam fer la proposta, que al final es va aprovar per aquest estiu passat, que l'Ajuntament fera la contractació directa dels socorristes i la gent que està en les taquilles en la piscina municipal. I també hem fet aportacions per a que l'Ajuntament invertira en formació, és a dir, en formació per a gent, és a dir, en cursos de formació que pogueren ser, pues, a gent emprenedora. És a dir, vam intentar dedicar en la partida pressupostària del pressupost de 2013, es va posar, però per desgràcia no es va fer res, i com els pressupostos de moment del 14 i del 15 els tenim encara prorrogats, pues, d'ahir no s'ha fet. També en el tema d'impostos, pues, en el seu dia vam fer una proposta alternativa a la taxa de FEM que es va aprovar. La proposta que vam fer nosaltres no és la que es va aprovar al final pel plenari, però sí que van aconseguir que en el 2012, en lloc de pagar els 69 euros, crec que eren, vam deixar que el pago de la taxa de FEM eren de 40 euros en 26, és a dir, algo vam traure. També vam fer propostes en la baixada de l'IBI, és a dir, nosaltres creiem sempre que té que haver un equilibri pressupostari, i són baixades que no puguen afectar al manteniment i a la vida diària de l'Ajuntament, però sempre que l'Ajuntament puga reduir una miqueta els impostos, pues, la veritat que sense tindre que llevar-li res a ningú altre. I també els preus públics, és a dir, nosaltres en el seu moment en unes comissions de suggeriments i reclamacions es van fer unes reunions i uns principis d'acord per a unes taxes de preus públics a instal·lacions esportives que, quan en aquest cas jo les vaig veure, em pareixien desorbitades perquè s'incrementaven moltíssim respecte als anteriors, i al final vam poder fer una proposta, que és la que es va aprovar per al plenari, que es reduïen a quasi la meitat del procés. És a dir, més o menys hem intentat aconseguir que els incrementaren les hores, perquè al fer l'increment de les taxes esportives, doncs vam intentar, i per fi s'ha aconseguit, crec que des del mes d'octubre, que s'incrementi l'horari d'accés al gimnàs. I, doncs, també pel que fa a l'escola, doncs nosaltres en el PE, doncs, del 2014-2015 vam proposar, per una moció que es va aprovar en el plenari de novembre de 2013, que s'invertiren els 104.000 euros en l'edifici de l'escola actual, perquè no sabem quan conselleria. No, el govern municipal va decidir que al final es farà en reparació de voreres i de carrers i no sé què, i ara resulta que fa 3 setmanes va vindre un director no sé què de conselleria, i que l'Ajuntament, junta a Conselleria, anava a invertir 50.000 euros. Nosaltres vam dir 104.000, i ara, pues, venen eleccions i això era una de les últimes. Bueno, és un xicotet resum del que han Exactament. fet.